El cirerer. He triat la conferència del cirerer perquè m'agraden les cireres i també perquè tinc un cirerer a casa. El cirerer és un arbre fruiter de la família de les rosàcies. El seu nom científic és Prunus agrium. És originari d'Europa i Àsia Menor. Es troba en boscos europeus de muntanya mitjana. Resisteix molt bé al fred. Floreix entre març i abril. El cirerer és un arbre de fulla caduca. Alguns cirerers poden dur 100 anys. El cirerer que he observat fa 22 centímetres de diàmetre, 3 metres d'alçada. És un arbre molt jove, només té 3 anys. L'escorça del cirerer és de color gris. És llisa i fina. Les branques neixen de diferent punt, estan inclinades cap amunt. La capçada del cirerer és densa i té moltes branques i moltes fulles. Les fulles del cirerer són simples amb el marge dentat i simètriques. Tenen forma allargada i oval. Fan 7 a 12 centímetres de llargada i 3 a 7 centímetres d'amplada. Són de color verd lluent per davant i pel darrere té petits pèls. Té un nervi principal. Les flors del cirerer són blanques. Desprenen un flaire dolç. S'agrupen formant ramells. Les flors apareixen abans que les fulles. Són flors força vistoses. Atrauen les papallones, les abelles i els ocells. El fruit. El fruit del cirerer és la cirera. La cirera té forma d'esfera i és de color vermell. La cirera fa 2 centímetres de diàmetre. La cirera té un pinyol al mig. El fruit del cirerer primer és de color verd, però es torna un vermell viu quan madura. Es cull durant el mes de juny. La fusta del cirerer és utilitzada per fer mobles i revestiments. Ben tractada agafa un color vermell. Quan les cireres estan més madures als ocells que se les mengen. A mi m'ha agradat fer aquest treball perquè he après coses del cirerer. No m'ha costat trobar la informació perquè l'he trobada al Google amb l'ajuda dels meus pares. Ja està. Molt bé.